Adeu, nomenat comte d'aquestes terres. Passejant per la història. Un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present. Què tal? Benvinguts una altra vegada. Contents, com sempre, estem aquí defilant-nos amb aquesta finestra de la ràdio per compartir tots plegats una estona al voltant d'una temàtica determinada. I aquesta temàtica, avui, ens la porta el senyor Jordi Deumal, que ell és president de la Colla de Geganters de Sant Celoni, que ens ha visitat en unes altres ocasions per parlar-nos de quelcom tan popular com són els gegants. Els gegants i tot el que envolta totes aquestes figures tan llamatives, eh? Jo me'n recordo quan era petit, què tal, Jordi? Hola, bona tarda. Sí. Me'n recordo quan era petit que m'impressionava allò, o sigui, veure els gegants era una cosa que et cridava molt l'atenció. Sí. No, no, abans de tothom ens feien com un respecte, però fins i tot et diria que ens feia com un respecte, però tampoc era com ara, que els gegants eren tan propers. Jo diria que els gegants, hores d'ara, són molt més propers que no eren abans. Abans els teníem en un lloc tancats, en un lloc guardats. Moltes vegades no estaven ni a l'abast dels nens, és a dir, se'ls havien de mirar de lluny. I era un personatge que el teníem allà com molt simbòlic i molt representatiu. I tocar un gegant era... Uf, paraula santa, no? I, en canvi, ara els gegants són més propers i els gegants han canviat la història dels gegants i els geganters i una mica la liturgia d'abans, no? Sí. Hi ha un altre aspecte de tot aquest món dels gegants que em crida l'atenció, i no sé si té alguna informació. Hi ha pobles on hi ha gegants o nans, i hi ha uns altres pobles on hi ha un bestiari, és a dir, representacions també de cartó-pedra o de fibra de vidre, d'un àliga, d'un berro, d'un altre tipus d'animaló. Quina diferència hi ha, o per què en uns llocs és d'una manera i en uns altres hi ha una figura més animal i en un altre una figura més humana? Això de què depèn? Sí, això ben bé és el que hem comentat abans. Tot això són tradicions, i les tradicions van lligades molt depenent de l'entorn que ens movem. Precisament el Vall de l'Àliga de Barcelona, el Vall de l'Àliga de Berga, quan es veu amb la Patum, doncs és un símbol del personatge que quan balla es crea un silenci sepulcral, perquè representa que l'Àliga en aquell moment és el símbol de tota aquella festa. Té fins i tot una superioritat que no pas els mateixos gegants, no? Llavors hi ha llocs que tenen com una mulassa, que també és el personatge que treuen i que simbolitza una mica el silenci. Quan surt la mulassa, tot el poble està pendent d'aquella mulassa, perquè segurament l'indret que tocava la mulassa era un poble de camp, era un poble que tenien bestiari, i aquella mulassa doncs era un símbol molt representatiu. I com has dit molt bé, hi ha porc, hi ha mulassa, hi ha l'àliga, i llavors cada poble, depenent de la tradició de cada poble, doncs treuen un o altre animal. Hi ha pobles que no en tenen cap ni un, és a dir, que n'hi ha molts que no tenen cap personatge que sigui un animal i que representi el símbol del poble. Però els que el tenen, jo dic, perquè he estat moltes vegades en llocs que ha sortit l'àliga i el silenci es fa sepulcral, i vol dir que allò té una importància pel poble imposant. Imposant, sí. I ens agradaria també que ens parlés de la el cerimonial o la litúrgia, diguem, els balls que es produeixen i com es produeixen i per què es produeixen d'aquesta manera i no d'una altra. Antigament, quan sortien els gegants, es tocava sempre amb un tamborí i un flabiol.
És a dir, tocava un senyor amb un flabiol i l'altre amb un tamborí, i ells tocaven el ball de gegants. Per tant, vol dir que hi havia d'haver-hi un silenci sepulcral. A hores d'ara ens anem anat a la gralla, aquell instrument que té una canya molt primeta amb dues fulles que vibren. I és més sonora, més potent. Molt més potent. Tenim la gralla i llavors tenim la caixa i algunes colles porten el bombo. Vol dir que ens anem anat d'aquell silenci del tamborí flabiol, que tothom, quan sentia el tamborí i que t'avisava, tothom feia silenci, i a hores d'ara, si naixem un tamborí un flabiol, pràcticament no el sentiríem, perquè estem més acostumats a una música molt més alta. A l'amplificació, no? Sí. Electrònica. Ja no és electrònica, sinó que és normal, eh? Vull dir que la gralla i la caixa són, bueno, són efectes manuals, no? Sense amplificar ni res, però són instruments que de per si ja tenen un so molt més fort. Això pot ser, sí, perquè ens hem tornat més, no sé si més folloneros o més irreverents, o hem perdut aquella reverència i consideració amb aquests símbols. Sí, jo diria que mica en mica s'han anat fent uns canvis, i la música tradicional d'abans, aquella música sepulcral que tothom guardava silenci, que tothom escoltava, doncs ara ens hem anat a una música molt més de festa major, molt més divertida, molt més maca, però una cosa no treu l'altra. Vull dir, precisament fa un parell de dies jo estava a Sant Pere de Terrassa, al barri de Gara, que és molt maco, i van entrar els gegants de Sant Pere de Terrassa a l'església de Gara i van ballar dintre de l'església. Vull dir que estem parlant que estem al 2018 i estem exactament igual, que els gegants poden entrar i poden estar en una església. Llavors podem estar en una església fent una festa cerimoniosa i podem estar al carrer tocant amb una gralla, amb una caixa i amb un bombo. I després hi ha colles que poden anar amb una trompeta i amb un saxo. Però segurament ens n'anem a fer música, ens n'anem a que la gent escolti que arribi la música, i aquesta música que arriba és la que ens porta els gegants i és la que treu la gent al carrer. Hi ha alguna litúrgia determinada? O sigui, hi ha una manera d'entrar, de sortir, de fer, de desenvolupar tota l'actuació gegantera? O això ho va fent cadú com li sembla? Bé, si ens tiràvem enrere, hi havia unes músiques de gegants, hi havia uns passos concrets per ballar en algunes festes concretes, i cada poble tenia el seu ball de gegants. I molts llocs han recuperat el seu ball de gegants, i molts pobles tenen la seva música de gegants i el seu ball de gegants. Llavors, és molt, molt normal, hores d'ara, en una trobada, quan s'arriba a la plaça, que és al final de la Cercavila, que cada colla representi i balli aquella música que representa el seu poble. Llavors vol dir que tenim una música preparada i estudiada perquè aquell poble pugui fer una coreografia ja determinada per aquella música. Llavors cada poble i cada colla té una música determinada que representen el seu poble. És a dir, dintre del que és el món de l'art, rauge i diversió, tenim aquell punt folclòric final de que cada colla es deixa anar a la seva manera, i aquí pots fer una música més tradicional i una música més alegre, o una música més deixada anar. D'identificació local. Exactament, de l'arrelament d'aquells gegants determinats del poble determinat. Exactament. Aquells gegants determinats ballen amb una música determinada i tenen uns punts de ball assajats que són els que representen en aquell poble determinat, i en certa manera marca un estil. Ens queda un minut i mig de programa i ens agradaria que ens, a veure, com diem popularment, ens venés la moto per convèncer-nos que tenim que anar a Sant Celoni a veure els gegants. Bé, per anar a Sant Celoni... Què tenen els gegants de Sant Celoni que no tinguin els d'un altre poble? Bé, cada poble és diferent i cada poble té el seu estil. Evidentment, a Sant Celoni tenim el nostre estil, que potser hem trencat una mica de motlles, perquè nosaltres hem volgut barrejar cultura, esport, ajuda humanitària i
hem fet uns gegants molt més d'estar a prop de la gent i de que siguin més participatius. Amb els nostres gegants hem anat a pujar muntanyes, com la Pica d'Estats, com el Puigmal, com el Canigó. Hem pujat amb els gegants a dalt. Hem fet el Camí de Santiago, 150 quilòmetres caminant amb els gegants. Hem participat en una marató de Barcelona. Hem baixat una geganta esquiant. I hem anat a participar en una causa tan maca com és la Tide Walker per recollir fons per països necessitats i hem anat també a fer recorreguts des de l'Institut Goodman a Sant Celoni participant per la marató i fent 50 quilòmetres a peu des de la Goodman passant pel Montnegre fins a arribar a Sant Celoni. Què tenim? Doncs som com tots, però potser ens hem atrevit a... Més modernitzats. A deixar-nos anar una mica més. Doncs moltes gràcies, senyor Jordi, per haver-nos acompanyat. Ha estat un plaer enorme poder sentir totes aquestes experiències, dades i coses de les que s'amaguen a darrere d'allò que veiem. Perquè a vegades el que veiem és una cosa i a darrere hi ha molta feina, hi ha molt interès i empenta per part dels que estan allà sota que no els veiem. Molt bé, doncs moltes gràcies i ha estat un plaer participar en totes aquestes xerrades amb vosaltres. Doncs moltes gràcies i gràcies a tots vosaltres, a tots vostès també per acompanyar-nos. Esperem que el senyor Jordi torni algun altre dia a seguir explicar-nos coses d'aquest món geganter. Gràcies, doncs, i els esperem en el proper programa per seguir repassant la nostra cultura. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero. Passejant per la història, un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present.